Molt bé. El mètode de l'autocàs. Seguim parlant d'estils de lideratge. I per què ho fem? Doncs perquè hi ha diferents possibilitats a l'hora d'acompanyar diferents situacions. I en la mesura en què tenim més possibilitats, ho podrem fer de manera més òptima i funcionarem menys en pilot automàtic. Vam veure que hi havia 3 estils molt relacionats amb l'aconseguir, el tocar objectius, amb els resultats, que eren l'estil directiu, l'estil motivador i el d'avui, que és l'estil excloent. Molt bé, què fan les persones que tendeixen a liderar excloent? Doncs agafen elles el comandament, ho fan elles, donen elles les solucions. I per què ho fan? Doncs d'entrada, perquè per elles aconseguir el resultat és vital. I en el seu cap, qui millor ho pot fer són elles. Per tant, el que fan és apartar els altres i fer-ho directament. En aquest cas, a una persona que tendeix a funcionar així, li podria anar bé un titular del tipus: l'error forma part de l'aprenentatge.